Bueno, jo us miraré a vosaltres per agafar algun punt de referència, vull dir... No, no, no. Bon dia, en directe des del Mercat de la Boqueria. Avui, emmarcat en la setmana de mercats de Barcelona, per això fem l'streaming des del canal de Mercats de Barcelona, engeguem de nou una nova sessió de totes les activitats que portem des del mes de gener duient a terme amb motiu del 180 aniversari. Avui, aquest matí, engeguem de nou el cicle del xef convidat. Amb l'Oriol Castro tenim el gaudi de tenir el restaurant Disfrutar i un dels seus tridents, que en aquest cas és l'Oriol Castro, que podia haver vingut també a Mateu Cassanyes o podia haver vingut l'Eduard. Què ens faràs avui? Bueno, doncs farem una demostració una miqueta, serà una mica un còctel, no? Que explicarem diverses coses, diversos conceptes des en directe, també passat en vídeos per poder veure més conceptes i podeu aprendre més coses, no? Del restaurant Disfrutar, poca cosa podem dir. Últimament només feu que acaparar 1000 dimensions. De fet, esteu recentment catalogats com el 4è millor restaurant del món i el primer d'Espanya, és així? És així. I una miqueta, doncs, la sessió d'avui serà un festival de colors, de tècniques, d'imaginació i res, bàsicament, espero que estigueu molt preparats per gaudir moltíssim, per disfrutar i res, que comenci l'espectacle. Doncs moltes gràcies. Bueno, doncs ja comencem i una miqueta, primer de tot, dir que estem molt contents d'estar aquí, d'estar en aquesta celebració dels 180 anys de la Boqueria i principalment dius que és un mercat que tenim molta història, moltes arrels, no? Nosaltres i ens fa molta il·lusió, no? Primer de tot dius que nosaltres en aquest mercat hi hem passat moltes hores, molts dies, cada matí venint a les 8 del matí, des de l'any 96 uns quants anys després, venint a comprar per quan estàvem en el taller del Bulli i veníem a buscar aquests productes, aquesta nevera tan gran que tenim en aquest mercat, no? Dir també que avui, venint al mercat, hem passejat i hem vist una evolució increïble del mercat, hi ha hagut una transformació en aquests anys i com tot és molt important aquestes transformacions, tant visuals com de contingut, com tindre aquesta evolució de creativitat, no? Que jo crec que aquest mercat de la Boqueria l'ha tingut, no? També dius que a Barcelona som un paraís dels mercats i tenim una gran herència, no? D'aquests mercats. Jo me'n recordo de petitet que anava al Mercat de Gràcia a comprar, ara al Disfrutar està davant del Mercat del Ninot i anem a comprar, també venim aquí al Mercat de la Boqueria a comprar i això és molt important que mantinguem aquests mercats perquè és una tradició nostra, és un valor, jo crec que és molt important, no? Que quan anem a altres països i veiem que no hi ha aquests mercats, trobem a faltar alguna cosa, no? I aquí a casa ho tenim i ho hem de donar valor. Hem de donar valor a aquests mercats on porten aquest producte perquè puguem comprar i gaudir cada dia, no? Jo crec que a vegades, si no t'ho diuen, no t'ho creus, no? I la monotonia en fa que no entenguem les coses, no? I això és molt important, que ens ho diguin, que ens ho creguem, que som molt bons i que tenim grans productes, grans productors, grans botigues, vale? Dit això també, avui hem vingut i hem volgut anar a comprar, anar a buscar alguns productes, no? I explicar-vos, no? Que a nosaltres també ens ha canviat una mica la percepció i a vegades la gent diu cuina creativa, el Disfrutar, cuina molt moderna, no? Però el Disfrutar es basa en la tradició del producte. Un gran restaurant té que tindre una gran base de cuina, tant de la seva tècnica com dels seus productes, no? I en aquest cas avui hem anat a buscar aquí al mercat en una parada i hem portat, perquè pugueu veure vosaltres, productes, no? Com poden ser aquestes trompetes, aquesta flor de carbassó, no? Aquestes carxofes, aquests ous de reig, la llengua de bou que ara comença temporada, no? Aquests rovellons, són productes de temporada que tenim que donar en valor, que aquest producte de temporada trobem en aquests mercats, no? I això és important, que treballem amb el producte de temporada. I tot bé també per explicar-vos una mica que dintre d'aquest producte de temporada, aquest origen, no? En aquest confinament, ara del mes de març, no sé si ens en recordem, però tots vam quedar tancats a casa i vam anar tirant de la despensa i vam anar tirant de les conserves, no? Vam anar agafant la conserva, no? I això és una tradició
un valor molt important dels nostres avis, dels nostres pares, d'aquestes tradicions que ens han anat passant, no? De mares a fills, que ens anem dient, no? I que a vegades no les fem, no? I nosaltres, com a disfrutar, ja portàvem uns anys fent-les i ens hem donat compte que són molt importants, no? I també és una mica transmetre aquest esperit de la conserva perquè la fem a casa, no? Que trenquem una miqueta aquesta barrera de només anar al supermercat i comprar uns cigrons, no? O unes llenties, i que podem vindre al mercat i podem comprar producte de temporada, com veieu aquí, aquests rovellons, no? I podem fer una conserva a casa. És molt senzill, ¿vale? És molt senzill i tots els rebosts de les cases de poble antigament en tenien, no? Jo crec que hem de buscar aquests orígens i en recordar-nos, no? Això és molt senzill. És agafar aquest rovelló que tenim de temporada ara, agafem aigua bullint, l'escaldem uns segons, el posem en un pot, hi posem oli i el coem al bany Maria. Mitja horeta. I tindrem rovelló diversos mesos i podrem anar consumint, no? A partir d'aquí, la creativitat de cadascú. Podeu fer unes carxofes que les podem pelar, les podem cremar una mica a la brasa i les podem fer en conserva amb oli i tindrem carxofes, no? Una miqueta era transmetre-us també que aquesta tradició la tenim que tindre arraigada i que pot conviure amb els mercats, amb el producte de proximitat i podem disfrutar-ho d'una altra forma, no? A part de la cuina que veureu ara, perquè hem volgut que veieu aquesta part i també veieu la cuina creativa després. Però creiem que és molt important aquests orígens del producte i del mercat, que jo crec que l'hem de reforçar. Vale? I jo crec que molta gent ha tornat en aquests mercats, en aquests confinaments, buscant això, buscant aquesta essència. Vale? Perquè aquesta essència de la persona, del paradista que pots parlar i pots tindre una conversa, no? No només anar a un supermercat, agafar un producte i sortir i ni parlar amb la persona que t'està venent aquest producte. Jo crec que això és un valor molt important dels mercats i que hem de tornar a agafar, aquest valor humà, no? Que això sembla mentida, que és molt senzill dir-ho, però és d'aquestes coses que a vegades el temps ens ha fet perdre l'horitzó i hem de buscar aquest horitzó de proximitat, de compartir i de conviure, el comprar, el cuinar, el temps que estem recuperant. Vale? Dit això, ara també explicar-vos una mica que en aquest confinament, com tots, això ho podeu recollir, sí. Aquí hi ha més conserves, perdoneu que no us ho he dit, però tenim figues, fem conserva de figues, de llavors de padró, d'ametlles, dels ametllons verds, que ara vindran al mes de març, vale? O simplement un vodka que fem amb tòfona, que ara començarà la tòfona al mes de gener i la podrem comprar més barata, vale? Jo us recomano que la compreu al mes de febrer, que baixa el preu, i això ho podeu fer a casa vostra. Podeu agafar una botella de vodka i laminar trufa i deixar-la dintre. Posem uns 70 o 80 grams per litre i això ho deixeu reposar, al rebost, i al cap d'un mes tindreu un vodka amb un gust de trufa increïble, no? I això és una conserva també, vale? Diferent amb alcohol. Vale? Però això és un exemple dels que us he portat. Vale? Bueno, dit això, anem en el confinament que vam tindre el mes de març, com a restaurants, com a sector, vam tancar i tothom va reflexionar molt, va anar canviant, va anar pensant. Nosaltres vam tancar un càtering, vam fer un llibre que estem fent al Disfrutar i un dels projectes que vam fer podia ser el takeaway, que no el vam fer en aquell moment, ara l'hem fet, però vam començar a crear unes caixes, que ara us ensenyaré aquí, una caixa de còctels i una caixa de snacks. Vale? Són dos projectes que vam fer i que ara actualment els hem consolidat i estem fent una caixa també dolça de patifús i que vendrem, vale, aquestes festes de Nadal perquè la gent pugui trucar al restaurant, ho pugui encarregar i li puguem donar aquesta caixa de còctels, de snacks i de patifús per fer un Nadal diferent. Vale? Ja que no podem estar oberts, doncs volem també portar una miqueta aquest esperit del disfrutar. No? En aquest cas, mireu, aquí tenim la caixa de còctels, aquí tenim 4 còctels, un Cosmopolitan de fruits vermells, que podeu veure aquí, aquí tenim un cocotai, vale? Amb gustos tailandesos, aquí també tenim una pinya mediterrània, amb una miqueta de romaní, i un daiquiri de fruit de la passió. Vale? Això són còctels que hem fet, ens hem reinventat, hem tingut que transformar-nos per arribar a casa. Vale? Aquest model de caixa també l'hem fet individual, que també l'estem desenvolupant per arribar al mercat. Vale? Tots els moments de crisi són moments de transformació, de creativitat, que ens hem d'anar reinventant i podem tindre oportunitats. No?
O sigui que tots, jo crec que també és transmetre que des de qualsevol no es té que rendir i té que lluitar per tirar endavant el seu projecte i noves coses i nous camins. Vale? De la mateixa manera que s'està fent aquí a la Boqueria, aquí al mercat, amb els restaurants, amb els bars, que s'estan reestructurant, no?, per reinventar-se i poder donar una oferta diferent. No? L'altra caixa que hem fet, com podeu veure, aquí, amb la marca que hem fet de compartir i disfrutar, és una caixa d'snacks, on quan l'obrim tenim una fulla, on hi ha un codi QR que explica tot com es té que menjar, etc. I aquí dintre tenim un pot de caviar oil, tenim un pot on hi ha 4 olives, vale? Aquestes olives que si ens les fiquem a la boca ens exploten, no? I tenen una emoció, amb uns encurtits. I després aquí tenim aquests snacks, que no sé si ho podeu veure, que obrim la bossa i tenim unes neules de quicos, tenim un candi de cacauets amb gustos tailandesos, una pizza, un merengue de remolatge, un polvoró de tomàquet, uns soflats de pa i gamba, unes xips d'hummus i un sortit de garrapinyats on hi ha macadàmia, on hi ha sèsam garrapinyat, gengibre, una ametlla amb espècies i unes cireres. No? De tal manera que això la gent ho pot obrir i ho podeu posar a la taula i teniu uns snacks o un aperitiu diferent. No és el disfrutar, però intentem portar una miqueta aquest esperit de diferència, de festa, de poder compartir coses amb tocs diferents a casa. Vale? I al final és el que volíem, no? Perquè tenim que entendre que un restaurant gastronòmic, un restaurant creatiu, vale? Fer la seva oferta per portar-la a casa, sí? Seria molt difícil. Per què? Perquè penseu que nosaltres tenim 35 cuiners per donar menjar a 30-40 persones, tenim 18 cambrers, no? I això què vol dir? Que si aquest mateix menjar el portéssim a casa no tindria sentit el que fem. Vale? Doncs nosaltres hem fet una experiència diferent per portar a casa. Vale? I el que volem és que quan la gent vingui a disfrutar tingui una experiència completa, com veureu ara en aquest vídeo que us passarem del disfrutar, on podreu veure doncs, que hi ha una màgia diferent, hi ha unes coses totalment diferents i unes tècniques que són bastant efímeres i no podem portar a casa. Vale? Bueno, dit això, aquesta una mica seria la primera part de la xerrada. Com us he dit, ara anirem passant uns vídeos i anirem explicant, i després aquí amb l'ajuda del Nil i la Carlota, i la Dora, sempre dic els noms malament, vale? Farem aquesta demostració que us anirem intercanviant i volem que sigui bastant dinàmica. Vale? Si teniu preguntes, no sé com podeu escriure-ho, però us ho contestarem, vale? Amb molt de gust i ganes de que disfruteu i puguem aprendre alguna cosa i donar algun valor a les coses. Vale? Anem al vídeo del disfrutar, si us sembla bé. Anem aquí a pantalla. Vale, com veieu, aquí estem al restaurant Disfrutar, aquí hem entrat al Disfrutar. Aquí podeu veure la cuina. Aquí estem fent uns macarrons, estem fent els polvorons, estem fent elaboracions. Aquest és un vídeo que vam gravar el primer any del Disfrutar. Aquí està el Mateu, l'Eduard i jo mateix. I aquí podeu veure algunes d'aquestes elaboracions que estem fent. Com podeu veure, és un restaurant que té uns 800 metres quadrats, amb una cuina d'uns 70-80 metres. Tenim una cuina també a sota. El menjar és de menú degustació, com hem dit, cuina creativa. I podeu veure alguns dels plats que estem fent, com el gazpacho. Aquí podeu veure com estan emplatant, una amanida, diferents plats. Aquestes són les olives del Disfrutar. Aquí això és un coco caviar, això és una xips de formatge. És un restaurant pensat i creat exclusivament per Barcelona. Això sí que és una cosa important. Quan vam fer el Disfrutar vam pensar en una cosa de disseny inspirada en Barcelona, inspirada en el Mediterrani, i això es va traslladar en el disseny. És molt important quan veieu o vingueu al restaurant, que veureu quan entreu, que hi ha els ferros de l'entrada del restaurant, i és molt curiós perquè això està inspirat amb el mercat del Ninot que tenim just davant. Vam voler portar una part del mercat
aquí al disfrutar. En aquest cas, si veiem al mercat de la Boqueria, tota l'estructura metàl·lica de dalt també és de ferros, no? Antigament els mercats eren així, doncs també aquesta part la tenim en el restaurant. Tenim molta ceràmica que està inspirada en la costa mediterrània, ¿vale? Tot el tema de rajoles de colors inspirat en Miró, ¿vale? A vegades la gent no ho percep, però darrere d'un disseny hi ha molta inspiració i hi ha molt contingut, no? També, quan entreu a disfrutar i veieu aquestes parets de rajoles, hi ha com unes clapes, doncs aquestes clapes estan inspirades en les cases de Barcelona quan queien, i es veia amb el lavabo, la cuina, totes aquestes estructures de rajoles, doncs això ho vam voler transmetre, no? Quan anem entrant al restaurant i ja heu vist aquesta part de rajoles, és la part de la ceràmica, que seria la part del forn, que és la part de la cuina, que té unes rajoles més dorades, no? I després, quan entreu, al final de tot tindrem la sala, que heu vist, una sala blanca, que està inspirada en les terrasses mediterrànies, no? Amb aquestes terrasses de Cadaqués, amb les terrasses d'Eivissa, no? Molt mediterrà, molt Grècia, no? I això ho volíem transmetre, no? I després de la sala tenim una continuïtat amb la terrassa que també té un vincle amb el mateix disseny que tingui una continuïtat, ¿vale? I tingui tota una coherència, no? Coses de disfrutar, com que sempre intentem millorar, quan anem cap a baix al lavabo, a partir d'aquest novembre passat, no hem gaudit molt, degut al Covid, no? Però nosaltres vam fer una inversió gran, vam fer una bodega vista, que ara la pot veure la gent, no? I qui vol, li ensenyem la bodega. I després també qui vol, hi ha una cosa molt maca, que és la part de la creativitat. Que hem fet una cuina de creativitat, que quan passes a la bodega, pots anar a aquesta cuina, i nosaltres, en els clients que ens ho demanen, els ensenyem la part de la creativitat, els hi podem ensenyar com ho fem, inclús tenim una taula on alguna vegada fem alguna experimentació i la gent pot menjar, algun client, però sobretot el nostre eix és la creativitat, no? I per això potenciem molt aquest espai, no? Penseu que disfrutar, en aquest confinament tenim també treballant una persona a la creativitat. Podríem tancar i dir no fem res, però no, preferim invertir amb el motor d'això, que és la creativitat. I tenim una persona a sou que està fent creativitat i estem treballant amb projectes i idees per quan tornem a obrir, que obrirem el 8 de gener, no? I obrirem amb moltes ganes, amb molta il·lusió, però també tenim que fer coses noves, no? Com heu dit, el disfrutar és un referent, però no et pots dormir en los laureles, que diem, no? Si hem d'anar picant cada dia, no? I per això estem volcats a la creativitat per anar evolucionant, ¿vale? Dit això, començarem ara, després d'haver vist el disfrutar, al Nil, començarem a fer una de les elaboracions, un dels plats, ¿vale? O d'un dels aperitius, no? Diríem, emblemàtics del restaurant, ¿vale? Que seria el merengue de remolatxa. ¿Vale? Ara el Nil us començarà a explicar com fem aquest merengue. Ara el que tenim aquí és un merengue que fem a partir d'un liquat de remolatxa. El que fem és agafar remolatxes molt fresques, les pelem, les liquem, i un cop estan liquades aquestes remolatxes, el que fem és bullir l'aigua de remolatxa, el liquat, i un cop ha bullit, el que fem és esfumar tot el que queda a la part superior i ho colem. I obtenim aquest suc de remolatxa, amb un color molt intens. Aquí penseu que nosaltres hem fet això, però a casa vosaltres podeu fer una sopa de remolatxa, podeu fer un batut de remolatxa. Sempre és important que t'expliquin una recepta, però el per què i les aplicacions que podeu fer. Perquè potser direu, jo a casa no puc fer aquest merengue, però ja ho sabeu com podem fer aquest suc de remolatxa amb la liquadora, doncs a partir d'aquí podem fer una sopa, podem fer un granitzat, podem fer un gelat, o podem fer un batut. Una gelatina o el que sigui, no? A partir d'aquí, nosaltres el que fem és agafar aquest suc de remolatxa i, primer us explico tot el que porta aquest merengue, que portaria el suc de remolatxa, un jarabe al 60% de sucre, el buvin en pols, que això el que ens farà és que ens ajudi a muntar la Kenwood, perquè si no, no ens muntaria, i un polsim de xantana, que el que farà és que ens donarà textura. El que fem aquí és afegir una part de l'almíbar, la xantana, i el que farem és triturar-ho perquè s'hidrati bé la xantana. Aquí penseu que aquesta clara, això és com un ou, que desclarem un ou, i aquesta clara l'hem liofilitzat, i és una clara en pols. Aquí què volem fer? Volem fer un merengue. Si poséssim clara d'ou,
tindríem més líquid i el que volem és concentració de sabor. Per això estem ficant aquesta clara liofilitzada. Vale. Important sempre que fem aquestes elaboracions, triturar-ho bé perquè s'hidrati bé tant la xantana com l'albúmina. Aquí veieu que ja està canviant, això està agafant ja més cos, està agafant una textura més cremosa, i amb la xantana donem més viscositat. Ara acabarem d'afegir ja aquest xarop al 60%, per què? Perquè això ara després ho deshidratarem, i volem que aquest sucre que afegim ens doni textura més cruixent. Això ja ho retirem. Veieu? Aquí hem ficat aquest... El Nil ha fet molt bé de tirar el líquid, ara ja veieu això que té una textura diferent. I ara veureu el resultat, que és un cop muntat. Per adelantar una mica el temps, perquè si no ens estaríem molta estona, això el que fem és, a la Kenwood, comencem a muntar-ho al número 1 a poc, perquè la bombolla sigui ben petitoneta, i a l'últim moment li donem molta força, li donem al màxima velocitat perquè acabi d'agafar textura. Jo ja ho he començat a muntar abans de començar la demostració, perquè si no ens estaríem aquí 9 minuts. Vale. ¿Tienes otro plato, Dora? I ara veureu, aquí estem aconseguint un merengue, una merenga amb gust a remolatge i color. Veieu? Només això ja ho podríem fer servir per posar en un plat i fer el que vulgueu. Podríem fer un postre, podríem fer un plat principal. El que vulgueu. També podríem agafar i posar-ho així directament al deshidratador i es quedaria sec. I tindríem un merengue sec. Us en recordeu les pastisseries quan compràvem aquests merengues, les tradicionals, que portaven avellanes i això? Això era un merengue amb sucre que li barrejàvem avellanes. Doncs imagineu-vos aquí, podríem fer una merenga barrejant-li verdura. I podríem tindre alguna cosa fet amb verdura, no sinó amb fruit sec, sinó amb verdura. I amb un sabor molt intens a remolatge. Aquí la cuina del disfrutar ens interessa molt que sempre tingui molt sabor, molta profunditat. Pot ser una cuina molt tècnica, però té que tindre producte, té que tindre gust, textura. Això fora. Aquí què hem fet? Hem posat iogurt en pols, és un iogurt que venen comercial, en pols, i ara el Nil farà uns foradets petitets i anirà escudillant aquest merengue de remolatge. Veieu, està fent unes boles, amb la diferència que ho podríem posar a secar i no passaria res, i quedaria de color vermell, però el que farem és rebossar-ho d'aquest iogurt de tal manera que ara ho remenarà i quedarà recobert, i quedarà blanc. Què passarà? Això ara ho posarem aquí, que això és un deshidratador. I això ho posem aquí i la calor farà que es vagi secant i farà una crosta molt suau a la part exterior del iogurt. Sí? Ens pots donar un de sec primer, Nil? Això ho posaríem al deshidratador. ¿Tienes uno de seco? Vale. En teniu? Bueno, ara us ho explicarem, ara ho veureu. Què fem al disfrutar? Això ho posaríem a secar i quedaria sec completament i quedaria cruixent. Un dels aperitius amb màgia, perquè la cuina té que tindre una miqueta de màgia, és la remolatxa que sale de la tierra, que diem. Aquí què hem fet? Un recipient de vidre, hem posat sèsam i hem posat aquests merengues a sota i els hem tapat amb més sèsam. Què passa? Que aquí hi ha diferents densitats, i el que volem és que això surti de sota terra. I el que farem serà agitar-ho, veieu, ja ha sortit, ha aparegut, no es veia res i de sobte surt. I què tenim? Aquest merengue que hem dit, mireu aquí la textura, és una textura cruixent per fora i amb textura més esponjosa, podríem dir com un pòrex pan, no? I això recomanem nosaltres que s'ho mengin amb 2 queixalades. Per què? Perquè si tu menges amb 2 queixalades, disfrutes. I a la vida hem de disfrutar quan mengem. No és el mateix menjar-se un polo a mossegades que anar xupant un polo. La sensació i la percepció és totalment diferent. Aquí el que volem és que mosseguis, vegis la textura, el soroll, i tots aquests valors que fan que et gaudeixis del menjar. Tal com mengem una gamba i tallem el cap, xupem el cap, doncs aquí el mateix. El mateix amb una remolatxa, amb un merengue. Mosseguem, disfrutem del soroll, del gust.
i de la textura. Vale? A partir d'aquest concepte, vale? Podríem fer diferents merengues, vale? I us n'hem portat algun més. N'hem fet un de coco, que també fem, vale? Que és el mateix. Menjaríem i tindríem la part més cruixent i la part de merengue, amb tot el gust de coco. Vale? És molt important el sabor, repeteixo. Té que ser una cuina amb molt de gust. I aquí us n'hem portat un altre, que és molt divertit, vale? Que és de tomàquet. Nosaltres comprem els tomàquets, els liquem i separem la part de l'aigua de la part més pulposa i a partir d'aquí fem el mateix. En vez de ficar el suc de remolatge, ficarem aigua de tomàquet, la clara, la xantana, no posaríem sucre, això ho muntaríem i ho faríem i ho assecaríem planet. I tenim unes planxes de merengue de tomàquet, vale? I què fem? La diferència en aquest cas? Fiquem un sorbet de gazpacho i una altra tapa, vale? I això fem com un sàndwich. I tenim un sàndwich. Veieu, tens un ganivet amb l'espàtula? Això és perquè veiéssiu, això ho tallaríem per la meitat i li ficaríem aquí al mig, el sorbet, i tindríem un sàndwich de gazpacho i tomàquet, vale? Ho faig molt visual perquè ho entengueu, perquè és important transmetre-ho i que pugueu veure el que seria, vale? Com acompanyaríem aquesta remolatxa, vale? En aquest cas tindríem aquí uns pètals de rosa, vale? I afegirem a cada pètal, vale? Unes boletes, uns esfèrics d'aigua de roses, vale? Per què? Perquè remolatxa rosa es lliga molt, vale? I ara ficarem una mica de ginebra en aquí i per una altra banda ficarem un gel en forma de litxi, vale? Que està congelat. I aquí el que recomanem a la gent és que agafi aquest pètal, el xupi, se'l mengi, vale? Després agafi aquest litxi de litxis, és una frambuesa de litxis, i la vagi menjant, amb diverses queixalades. El mateix, si tu menges de cop, està gelat, fred, has d'anar menjant amb diverses queixalades, no? I aquí la part emocionant és la part de quan tu menges amb una fulla, amb un pètal, no? I tens aquest gust a roses, no? Que és part de l'experiència, vale? És part de l'experiència poder menjar. No seria el mateix menjar, perquè m'entengueu, aquest esfèric, si el poséssim amb una cullera, menjar-te'l, la percepció no és la mateixa. La sensibilitat, la delicadesa de menjar-ho aquí o aquí canvia per moltíssim. A vegades no ens donem compte de les coses, però quan te les expliquen, dius, hòstia, doncs pot ser que tinguin raó. I quan ho experimentem, ho veiem. És el mateix exemple que us dic de menjar una gamba, de pelar-la amb les mans i xupar el cap, o agafar i xafar-lo amb una cullera i menjar el suc. És diferent l'emoció. Vale? Vale. Dit això, ja hem vist una tècnica nova, diferent, que és un merengue de remolatge, vale? I ara anirem a un vídeo d'una de les altres elaboracions emblemàtiques que són les olives del disfrutar. Vale? Fa molts anys el Bullis va crear el 2004 l'esferificació i vam fer les olives esfèriques, vale? Que eren unes olives amb gelatina. Vale? I nosaltres quan vam fer el disfrutar vam voler fer alguna més enllà i vam voler fer una oliva que fos cruixent i líquida. Vale? I vam estar treballant i com ho podríem fer, i ara veureu, anem al vídeo de les olives esfèriques, si el podem projectar, i ara veureu com fem aquestes olives. Aquí en aquest cas agafem unes olives, les posem en un recipient triturador i triturem, vale? I fem una pasta d'oliva. Vale? Això és una oliva verdial, vale? Que hem desossat, i ara la passarem per una estamenya i tindrem un suc d'oliva, no? Això només ja ho podeu fer a casa per fer i alinyar una amanida, vale? I seria com una salsa. Vale? Mireu això com una aplicació diferent. Ara aquí hem afegit xantana per donar-li una miqueta més de viscositat, perquè quedi més dens. Vale? I això ho posem en un biberó, i ara el que farem serà, per una altra banda, també fer el mateix amb suc de taronja sanguina. Taronja sanguina que d'aquí 2 mesets començarem temporada i afegirem xantana i això ho triturarem. Això ho triturem i li afegirem oli d'oliva perquè emulsioni, perquè li lliga molt bé la taronja amb oli d'oliva. Vale? Agafa densitat. Veieu com ho triturem?
ha canviat de ser líquid a una miqueta més dens. I ara el que farem amb un motllo que hem fet nosaltres amb silicona, en forma d'oliva, reomplim. Vale? Per què? Perquè això ho congelarem i quan ho desmotllem veureu com queden unes olives, que hi haurà unes olives vermelles i unes verdes. I això és un líquid que el congelem, és com un cubito. Si aquest cubito després el descongeléssim quedaria líquid, vale? Doncs aquest cubito té forma d'oliva i ara l'estem desmotllant. Veieu? L'estem desmotllant. Vale. Vale. Ja tenim unes olives congelades. Què farem? Les punxarem amb una agulla. Les estem punxant i el que podrem fer ara és banyar-les amb un bany de manteca de cacau i colorant, vale? Amb colorant verd. Què obtenim? Penseu que això, la manteca de cacau, és del xocolata, vale? I el xocolata, quan està fred, és sòlid. Doncs ens aguantarà la forma de l'oliva, quedarà cruixent i, per altra banda, quedarà líquid per dintre. Les de taronja sanguina les banyarem de color negre, amb un colorant negre i manteca de cacau. Deixarem que es descongeli un punt, traurem l'agulla i ho deixarem descongelar a la nevera. I ara veieu quan cau com es trenquen i queden totalment líquides. Vale? Veieu? Aquí tindríem les olives del disfrutar, que visualment serien olives, però quan te les poses a la boca t'exploten i tens una emoció o tens una sorpresa, no? Però amb tota la profunditat de sabor, de gust, que això és important. Vale? Això no ho hem dit, però com us he dit abans que el restaurant Disfrutar és un restaurant de menú degustació, vale? Nosaltres en el restaurant tenim dues línies de menús, línia de menú clàssic i línia de menú modern, vale? Que en diem el Disfrutar Festival. Vale? Aquests plats que estem fent són del menú clàssic, vale? Perquè porten molt de temps amb nosaltres. I són plats que no podem treure, que hi ha gent que els ve i ens les demana, la gent que repeteix diu no, jo vull tornar a menjar la remolatxa o vull tornar a menjar l'oliva, no? I és part del menú clàssic del Disfrutar. Vale? Dit això, aquí tenim aquesta oliva que hem fet, que heu vist la tècnica, vale? Ara anirem a muntar un plat a partir d'aquesta oliva, un plat nou que vam fer, que és la Hilda, vale? Que ens agrada molt i és un plat molt identificatiu d'aquí, les Hildes, no? Que quan anem a un bar, a un pinxo, demanem una Hilda, no? I ens porta aquest record, no? Doncs l'hem volgut fer alta gastronomia diferent, no? Per un costat tenim aquí un barat, vale? Un barat que l'hem filetejat, vale? Això ho podeu fer tots, i si no podeu dir a la peixatera que us el filetegi, vale? Això jo us ho recomano, a vegades no ens arrisquem, diem a la peixatera que ens el talli, per això tenim la confiança amb el mercat i amb la proximitat. Un cop tenim aquest peix, aquest barat, posarem sal fina, el cobrirem i el deixarem una hora, vale? Què obtindrem? Obtindrem que aquest producte, aquest peix, ha extret aigua, vale? I ens ha quedat més ters. Vale? Després el rentarem amb aigua i el posarem a marinar amb un vinagre que nosaltres en diem jang saus, vale? I vinagre d'arròs, i el marinarem. Vale? Si no teniu aquest, podeu fer-ho amb un altre vinagre, el que vulgueu, depèn del gust. Al final penseu que no deixen de ser com uns boquerons amb vinagre, vale? Però amb un peix més gran. Vale? O sigui, sempre busquem aquests símils, no ens espantem perquè és més gran. Vale? Repeteixo, amb sal i després el marinaríem amb una mica de vinagre i jang saus. Vale? Després el desespinaríem, vale? De passar 45 minuts, i ja el podríem tallar. Vale? Què hem fet nosaltres aquí? A la part de dalt, no sé si ho podeu veure a càmera, aquí, la pell, li hem tret la pell fina i després l'hem tallat amb un ganivet amb molts tallets. No sé si ho pot veure a càmera, ho veieu? Es veu o no a càmera? Sí? Vale, això per què ho fem? Perquè quan el mengem sigui més tendre i més melós encara, no? Que a vegades no ho percep la gent visualment, però en boca es nota, i això és molt important. Vale? Per un altre costat, què tenim? Les olives esfèriques, aquestes que hem fet, bueno, les olives cruixents i líquides que hem vist aquí. Tenim una mica de piparra picada. Tenim unes llavors de la piparra, vale? I això, si voleu veure, ho farà el Nil ara en un moment i podreu veure com ho fa. Aquí l'ha tallat les puntes, l'ha tallat per la meitat i l'està arrastrant. I podeu veure aquí com ha tret aquesta llavor, vale? Que servirà per emplatar. Vale?
Per un altre costat tenim les anxoves, l'alcaparra, vés muntant el plat si vols, Nil. Sí? Sí, munta'l i anem explicant i així. Veieu? Primer de tot ficar els 2 trossos de brat marinat, al Nil. Afegirem una mica de piparra picada en el centre perquè no ens vagi aquesta oliva que posarà ara. Vale? Ficarem uns trossets d'anxova, producte, anxova de l'escala. Com no, tenim producte d'aquí a la terra, doncs hem de fer servir producte de proximitat, vale? Que tenim un gran producte aquí a la nostra terra. Això la podeu comprar desespinada o sencera i netejar-la vosaltres, com més vulgueu. Ara afegirem aquestes llavors. Vale? Ens aporta un producte diferent, vale? Però amb tot el seu gust. Per un altre costat posarem 2 alcaparres. Afegirem amb les pells de la guindilla, hem fet una salsa. Les hem triturat, no ho tirem, no tirem res a la cuina. Això ho hem triturat i hem fet una salsa lligada una mica enxantana, veieu? Que té una densitat. Això només com a salsa ja és boníssim. Ho podeu fer servir. Vale? Per una altra banda, afegirem aquesta oliva que quan te la posa a la boca t'explota en el mig del plat. Afegirem també 2 punts de reducció de mandarina i flor d'azar, vale? Perquè ens complementa i ens agafa una harmonia quan menges tot el plat. Oli d'oliva verge, d'arbequina, de la nostra terra també, que és magnífic, i tirarem una mica de cibulet. Vale? Afegirem un punt de sal al barat. Vale? I aquí tindríem la nostra Hilda. Hem vist com hem fet l'oliva i ara el muntatge del plat. Vale? És una versió diferent. Vale? I ara us explicarem una història, no? Que moltes vegades parlem de la deconstrucció, de l'adaptació, no? Dius, esto es la deconstrucción de una Hilda, no? I li diem un guiri, però potser un guiri, una gent de fora, del nostre país, i mai l'ha menjat. I li estem dient un plat i la gent diu, fantàstico, me la como, però no tengo mi referència, no? Llavors, què vam fer nosaltres? Vam pensar i vam reflexionar i sempre diem que hem de portar un valor afegit a les coses, o alguna cosa, o reflexionar, pensar, no? I vam dir, doncs saps què farem? Farem un plat, o com un salvamanteles, amb una imatge d'una Hilda, no? I en el client, quan se senta, li diem, miri, aquesta és la Hilda, de veritat, no? Ves preparant el següent plat, Nil. Aquesta és la Hilda de veritat, no? Llavors després diu, el cambrer ve i diu, li porto ara la nostra versió de la nostra Hilda i la gent pot veure que eres una Hilda i aquí el servim amb això, en el mateix espai, i té la Hilda i se la pot menjar, no? I aquí el coneixement sembla tonto, no? Però moltes vegades anem a un lloc i ens diuen, no, aquest és el plat de la tia Pepa. Sí, però si no l'he provat i no tinc la referència visual com és, no? Si l'has canviat, doncs en aquest cas la memòria, doncs quan la gent el té, el veu, li donem aquest joc, no? Això ho vam començar a fer amb un plat d'un salpicón, no? Fèiem un salpicón que era un granitzat de salpicón i hi havia gent que venia i deia, i què és un salpicón? I nosaltres vam dir, hòstia, no sabia el que és un salpicón? I anàvem a portar-li el mòbil, li ensenyàvem, no? I això ens va donar peu a buscar aquest nou concepte per poder ensenyar i donar coneixement, perquè hem de portar alguna cosa quan menges, no? Vale. Doncs ja hem vist una altra elaboració. Ara anirem amb una altra de les tècniques, vale, que vam fer al disfrutar, noves, que és amb les conserves de fruits secs. Vale? Si em dones les conserves, vaig explicant les conserves, mentrestant, Nil, i tu pots anar fent el candy. Aquí ara farem un ravioli, Nil farà un ravioli fet amb ovulato. Vale? L'ovulato és un producte que vam trobar a Japó l'any 2001, quan estàvem a l'Albulli, i servia per posar els medicaments aquí, tancar-ho i menjar-te'l, perquè no tinguessis mal gust. Vale? Nosaltres vam donar compte que podíem ficar un producte i el podíem tancar i teníem un ravioli. Vale? A partir d'aquí ens vam donar compte que vam posar un greix, vale? I no passava res, no? Però en canvi si posem amb aigua, mireu, si jo ho poso amb greix no se'n desfà, correcte? Si jo ho poso amb aigua, vale? Mireu què va passant. La diferència. Es desfà, vale?
A partir d'aquí vam pensar i vam dir, vale, doncs anem a posar un praliner o algun tipus de greix. I ara el Nil començarà a fer el primer i posarà en un ravioli d'aquests, afegirà praliner de nous. Vale? No sé si es veu bé. Ara us ensenyo. Ha posat praliner de nous. Què farem ara? Ara la idea és com ho sellem, com ho tanquem. Doncs amb una selladora, al principi ho fem amb una màquina d'envasar el buit, ara amb una selladora, sellem, s'enganxen els dos papers, ara tallem a l'accés d'aquest paper, de l'ovulato, i tenim un ravioli. Aquest ravioli què farà el Nil ara? Ara ens el podríem menjar, però només té una textura. Té la textura pastosa d'aquest praliner, i el que farem ara és banyar-lo. Mira, aquí, aquí. Ara el que farà el Nil és agafar-lo amb les pinces, les hem mullat amb una miqueta de greix, perquè no se'ns enganxi, i aquí tenim un cassó amb manitol, un tipus de sucre. I el que farem serà submergir-ho, agafem amb unes pinces, entrem i sortim, submergim. Què succeeix? Que això automàticament aquest caramel cristal·litza, ha canviat de color, de ser líquid, que és un líquid com l'aigua, ha cristal·litzat, veieu? I és cruixent. Aquí en tenim més. I aquí tindrem un caramel, que només això seria un caramel de nous. Per què és important? Perquè el podem fer del que vulguem, de festucs, de cacauets, d'avellanes, de sèsam, del que vulgueu. I de moment aquí ja tenim una elaboració nova, que és els candis de cacauet, i en aquest cas de nous. Ara el Nil va fer el muntatge del plat. Primer de tot, què tenim important? La tradició que parlàvem abans, que per això ho he volgut lligar amb els orígens de les conserves. Aquí tenim unes anous, que nosaltres el que fem és anem a comprar nous quan són verdes, les anous per fer la ratafia. Per això és important el coneixement i la cultura gastronòmica. La ratafia es fa amb anou verda, doncs nosaltres comprem aquestes anous verdes i el que fem és escaldar-les, les bullim i les pelem, quan són molt, molt tendres. I què tenim? Tenim la closca de la nou tendra. Que aquesta closca d'aquesta nou, si la deixéssim créixer, quedaria dura com una pedra. Doncs en aquest cas tenim aquestes anous que són tendres i ens podrem menjar la closca. Veieu? Això és una mini anou, mini anou que et pots menjar la closca. I aquí tenim una altra nou molt curiosa, que és la nou verda, que el que hem fet, la mateixa nou l'hem cuinat. L'hem anat canviant d'aigua durant 40 dies, si no m'equivoco, i després l'hem pujat amb xarop i hem fet una nou negra, per l'oxidació. O sigui, aquesta nou és amb la pell verda i aquesta l'hem repelat. Tenim dos conserves totalment diferents. Ara el Nil el que farà serà muntar aquest plat i posarà, primer de tot, aquesta nou negra, que és una nou que hem fet nosaltres amb conserva, ficarà la nou que et menjaràs la clova i aquest ravioli. I tot això veureu el sentit que té la reflexió, perquè tot té un pensament. Aquí ficarem una nou repelada, que això és molt bo també, que això és un truco, que quan tingueu les anous i les trenqueu amb el cascanous, podeu agafar aquesta nou, posar-la amb aigua, i la deixeu i aquesta nou s'hidratarà. Després la podeu pelar i teniu anous tendres, i menjareu un producte diferent. Això ho podeu provar aquestes festes de Nadal, que sempre trenquem amb el cascanou les nous, doncs feu, trenqueu la nou, la poseu amb aigua, la part de dintre, i la deixeu hidratar 3 dies. I després la podreu pelar i és una textura diferent. Aquí estem ficant 2 daus de llimona, perquè voldrem un contrast àcid, i per una altra banda hem fet una espuma. Una espuma feta amb una crema d'idiazàbal. Idiazàbal i nata, triturat, i després ho hem posat al sifon. I tenim una espuma d'idiazàbal. Amb la característica que l'hem calentat al bany maria perquè quedi cremosa. Ara el Nil la posarà aquí al centre i acabarem aquest plat amb una miqueta de pell de llimona sobre del candi. Posarem ratafia sobre d'aquesta nou negra, perquè ens agrada recordar aquest gust de la nou amb la ratafia,
un punt alcohòlic i oli de nous. Vale? Vale. I aquí tindríem aquest plat. Vale? I diríem, hosti, fantàstic, perfecte. Vale? I ens el podríem menjar. Vale? Què trobaríem? Trobaríem un producte, una reflexió sobre aquest producte, però nosaltres anem més enllà, vale? I hem volgut portar un valor afegit. Vale? Com es menja aquest plat? Ara anem a fer-ho. Vale? Primer de tot el Nil ens farà una sidra de poma. Vale? Com fem sidra de poma? Aquí tenim gel sec, en un èmbolo, i posarem un tros de gel sec. Vale? El gel sec, ara li afegirem, ja està bé, si no n'hi ha molt, afegirem el suc de poma. Això és un suc de poma que comprem poma Gran Smith, el liquem, el deixem separar i tenim una aigua clarificada i li fiquem una miqueta de licor de poma. Vale? Això ho deixem aquí i què obtenim? Estem fent que això es solidifiqui. Vale? Agafem un punt d'agulla, vale? I volem que tingui un punt d'agulla. Vale? Per altra banda, vale? Això mentre s'està fent ho deixarem aquí. Per altra banda anem a explicar què tenim aquí. Si ho veieu tots, què direu? És una nou, no? Aquest tio que ensenya una nou, no? Bueno, doncs aquesta nou té un truco. Vale? Aquestes nous amb un ganivet nosaltres les obrim. Tens una puntilla? Nosaltres agafem una nou, fem així, per aquí baix, vale? I les anem obrint. Vale? Se'n trenquen, però n'hi ha unes que surten senceres. Vale? I què fem nosaltres? Com que tenim les dues cloves, li fiquem a dintre, la buidem i li posem un dau d'idiazàbal, vale? I un tros de nou que prèviament hem fumat i l'hem embolicat amb or. Vale? I això ho servim així. Vale? I per què ho servim així? Perquè volem fer que la gent, hi ha molta gent, encara que sembli mentida i obvi, que mai ha trencat una nou amb un trencanous. Vale? O sigui, com que ja ens hem trobat que hi ha gent que ens deia, hòstia, jo nunca he cortado una nuez, he trencat una nou, i diem, bueno, doncs per això ens va fer pensar i dir, posarem un trencanous, la gent trencarà una nou, i quan la trenqui tindrà una emoció dintre i traurà alguna que no hagi tret mai, vale? I traurà un dau de formatge i un tros de nou fumada mort. Vale? Per altra banda, aquí el Nil ens ha fet aquesta sidra, vale? Que ara el que faríem seria fumar la copa, perdoneu. Això és una col·laboració que hem fet amb l'Escola Massana, que tenim aquí darrere, i vam fer un workshop, i vam fer un cremador especial, vale? De tal manera que aquí podem fumar una copa, vale? Amb un serrín, davant del client, vale? I això és una cosa que hem fet i ara ho estem comercialitzant, no sé si entreu a la web de Disfrutar i a la botiga online, vale? I hem fet també en aquest confinament un concepte nou de botiga on venem vaixelles del restaurant, no? Que és interessant, i que la gent ho pugui comprar i regalar per Nadal, doncs hem fet aquesta vaixella perquè la gent la pugui comprar. No? Ara ja trauríem d'aquí, afegiríem aquesta sidra de poma feta casolana per nosaltres, no? I si olorem, hosti, notareu aquesta olor a fusta fumada, i si beveu tindreu aquest punt d'agulla d'aquesta poma, no? Que és increïble, no? Tenim això. Per altra banda tenim aquesta nou, vale? Vaig a posar la mascareta, perquè veieu el que fem, diem que la gent trenqui aquesta nou, i si mireu aquí, perquè veieu que no us enganyo, que no us truco, aquí tenim aquesta nou, tens unes pinces per no tocar aquí, aquí tenim aquesta nou, que dintre té aquest tros d'idiazabal, aquesta nou fumada, embolicada amb or, i la gent li diem, comenci menjant l'idiazabal, vagi bevent, es va maridant aquest plat, aquesta nou amb aquesta poma, mengi aquesta nou, tens el fumat de la nou, tens aquesta visualitat, aquesta màgia, vagi bevent, i després acabi el plat menjant-se aquestes crema d'idiazàbal amb aquesta nou, aquest candy, i vagi combinant i maridant-ho, no? Al final, d'una cosa tan simple com és una nou, no? Podem treure una experiència, no? I nosaltres el que volem sempre és treure, donar un valor afegit i tindre
una festa, una experiència a través d'un producte, no? I creiem que en aquest plat doncs, hi ha un conjunt de coses, una seqüència molt màgica, que és, i el repeteixo, amb una cosa que hem menjat tota la vida, no? Amb una nou que sempre han trencat, com podem trobar un camí d'emocions, ¿vale? Bueno, aparquem la nou, aparquem la Hilda, i ara anem amb un altre vídeo, ¿vale? Amb un vídeo de l'hojaldre sin harina, si pots arrencar. Com anem de temps, Nil? Vale. Anem amb l'hojaldre sin harina. Vale. Aquí és una de les tècniques també que vam fer noves, que és un full per tota la gent que no pot menjar gluten, vale? Totalment diferent, no? Aquí en aquest cas tenim nata i tenim inulina, vale? Tenim nata i inulina. I aconseguirem i farem una crema, veureu, vale? Això ho barregem. Això ho barregem. I això ho calentarem ara. Ho calentarem a la inducció. Ho triturem per treure els gramulls. Mirarem que estigui a 70 graus. I ara ja ho colarem. I això ho deixarem refredar. Vale? I veureu com canvia de textura, que això és important. Després de 4 hores a la nevera, veureu la que tenim freda i la recient feta perquè veieu la diferència. I veureu una que és totalment líquida, la que està calenta, i la que hem refredat a la nevera veureu que ha canviat de textura. Vale? I tenim una textura més cremosa. Aquí tenim l'ovulato, vale? Que hem vist anteriorment per fer aquells raviolis de nous, que el que fem és, farem com si fos un milfulles, vale? El que volem fer és làmina d'ovulato, que la pintarem amb aquesta inulina que estem treballant, i anirem fent capa a capa. Això ho anirem repetint diverses vegades. Això és un treball molt laboriós. Vale? Veieu? I anem fent làmina a làmina fins a fer unes 8 vegades per obtindre un milfulls. Vale? Ho veieu? Les 8 capes que hem dit aquí, això ho repetirem. Això és un treball molt lent, molt lent i molt laboriós. Ara el que farem serà portar-ho cap al forn. I ho courem 180 graus 8 minuts. Veieu com això sufla, vale? I tenim aquesta massa cuita, vale? Que sembla un full. Vale? Ara si ho trenquéssim està buit per dintre, està fullat. Veieu? Això veritablement és una elaboració molt important per tota la gent que no pot menjar gluten ni farines. Doncs en aquest cas poden menjar una textura semblant, o per no dir igual, que un full, i és emocionant per tota aquesta gent que no pot tindre aquesta experiència, no? En aquest cas doncs, nosaltres fem amb diferents gustos, amb sobrassada i pernil. Aquí tenim greix de pernil que estem pintant aquest full, vale? Li afegirem uns dauets de greix de pernil fregidet i tindrem aquests hojaldres de tota la vida clàssics, de pernil, de paté, de sobrassada, del que vulgueu, no? I aquí estem fent un homenatge en aquestes elaboracions, no? Veieu? Aquest seria de sobrassada, que ara li afegirem un trosset de sobrassada. Però és una textura totalment aèria i totalment molt delicada. Dit això, a partir d'aquesta tècnica doncs podrem fer 1000 elaboracions. Vam fer un tortell que veritablement és màgic, un tortell amb nata, amb una chantilly, i ara doncs, us farem aquí en directe una altra elaboració que serà una pizza. Vale? Ara el Nil aquí ja té aquesta massa que hem cuit del restaurant, més llarga, no és tan petita, vale? Veieu? La trencarem, perquè veieu el fullat que té, veritablement és increïble quan te'l fiques a la boca i se't fon, no? I és cruixent, no? Doncs és veritablement una elaboració, i a part que no pesa res, és molt lleugera, vale? Ara el Nil començarà a fer aquesta pizza, està ficant pols de tomàquet, és un tomàquet mig liofilitzat,
afegirem un oli d'orenga, que té molta personalitat, una miqueta d'oli de guindilla, de bitxo, que ens piqui una mica, que ens doni marxa. Afegirem gelatina d'alfàbrega. També hem fet una aigua d'alfàbrega, hem escaldat l'alfàbrega, l'hem triturat amb un triturador, amb una Thermomix, un Turmix, amb una miqueta d'aigua i tenim un suc d'alfàbrega que el gelifiquem amb fulles de gelatina. I aquí està posant una mozzarella. Això tenim que ser quantiosos amb tot. Una mozzarella, una burrata fresca ben cremosa, perquè volem sempre cremositat, frescor. Afegirem després una miqueta d'oli, caviar oli, que és un producte també que vam començar a fer fa molts anys al restaurant, en el Bulli, i després ja el vam poder industrialitzar, que es va industrialitzar, i ara hi ha una empresa que el comercialitza. Que vagi bé. I la veritat que és un producte màgic que et dona diferència, no? I el podeu comprar a molts llocs, no? Aquí a la Boqueria en venen, en llocs de delicatessen els podeu trobar. Estem afegint fulles d'alfàbrega i ja ho tindríem per servir, no? Ara ja en podríem tallar això amb el ganivet de serra davant del client. Veieu? No sé si ho podeu sentir, el soroll. El crec, la textura que té cruixent, no? Veritablement és brutal, no? I aquí ja podríem agafar-ho i menjar-nos-ho i tindríem aquesta textura supercruixent. A partir d'aquí, la imaginació de cada un. Si voleu fer una pizza diferent, o, com repeteixo, fem un tortell que era increïble, que era amb aquest full en forma rodona, el tallàvem per la meitat i ficàvem nata i era de plorar amb una mica de sucre llustre. Per mi era insuperable, era increïble. Bueno, anem a la següent elaboració, anem a fer el vídeo de la coliflor. Anem cap a fer la coliflor. Una altra de les elaboracions que vam crear al Disfrutar va ser a partir d'una màquina. Podem fer creativitat a partir d'un producte, d'una tècnica o d'una màquina. Aquesta és la màquina Oko, una màquina coreana, que serveix per cuinar a casa. És una màquina que estem ara també comercialitzant a la botiga online i on anem descobrint cada dia coses fantàstiques, no? Podem fer des d'uns cigrons una crema catalana, no? En aquest cas fem, en aquesta cassola de germani hem posat la coliflor. Hem afegit la coliflor i la tancarem i li donarem un programa que es diu de huevo negro. Afegirem aquí el temps. Anem seleccionant el programa i engeguem la màquina. Aquest procés el farem 3 vegades a 7 hores i un cop passat aquest temps traiem la tapa i traurem el recipient de germani. Veureu com ha canviat aquesta coliflor. Mireu quin color ha agafat. Ha agafat una caramelització després de 7 hores, però aquest procés el repetirem una altra vegada. Per què? Perquè volem més caramelització, volem un canvi d'aquest color i d'aquest gust. En boca és totalment diferent, va evolucionant. Mireu quin color ara més negre que ens ha agafat, perquè ho hem fet ja 14 hores. I ara aquest procés el repetirem una altra vegada, 3 o 4 hores més, i veieu com ha quedat més fosc que totalment negre. I ara podreu veure la comparativa d'aquesta coliflor de 7 hores, 14 hores i 17 hores, com ha anat evolucionant i canviant, de l'original, que és ben blanca, a com va canviant, a través d'aquesta màquina que treballa amb pressió i temperatura controlada i amb humitat. I tenim un producte totalment diferent. Això és una cosa molt rara, la coliflor aquesta que heu vist, però podem fer diferents elaboracions, des de coure un paté, des de fer unes llenties, i això és molt divertit perquè a Corea la gent deixa el menjar preparat a la olla, engega la màquina, se'n va a treballar i quan torna té el menjar fet, i això és brutal, I seguim el següent vídeo, que és el vídeo de com acabaríem aquest plat de la coliflor. Ara aquí ja tenim aquesta coliflor que hem fet negra. Ara el que farem serà una bechamel de coliflor. Això ho podeu fer a casa. Això faríem
com una bechamel clàssica que porta farina, mantega, vale? En aquest cas estem ficant la mantega, l'estem fonent, afegirem la farina i farem un rucs que courem bé, el treballarem bé, vale? Ben treballat, ben cuit, perquè no tingui el gust de farina crua, i ara el que farem serà afegir la llet de coco. Normalment ficaríem llet de vaca, doncs aquest ficarem llet de coco, vale? Això ho podeu comprar a qualsevol botiga, llet de coco. Afegirem una miqueta de sal, pebre i nou moscada. I tindrem una bechamel amb gust a coco, vale? En aquest confinament estem fent un takeaway al disfrutar on fem una coliflor amb bechamel de coco, doncs en aquest cas veieu com estem fent aquesta bechamel. Amb la diferència que aquí la posarem dintre un sifó per tindre una espuma de bechamel, vale? De coco. Carreguem de gas, agitem bé i ara anem a agafar i a rostir una miqueta aquesta coliflor negra amb una miqueta de mantega. Vale? La caramelitzarem una mica, fiquem a punt de sal. Veieu? Ja tenim aquesta coliflor rostida i ara anirem ja a acabar de muntar el plat amb tots els ingredients, amb una mica d'essència de... Vale? Posem primer de tot la coliflor negra, la bechamel de coco al costat, espumada, uns dauets de llimona perquè ens doni un contrast, un toc àcid, una miqueta del suc de la reducció de coure la coliflor per potenciar el sabor i una miqueta més de nou moscada ratllada. Vale? I aquí ja tindríem aquesta bechamel de coliflor, de bechamel de coco amb la coliflor negra, que combina molt bé. Vale? Vale. Ara ja anem a seguir i farem una de les altres tècniques, vale? Que és l'esferificació, una tècnica que es va fer l'any 2003 en el bulli. Després es va fer el 2005 l'esferificació inversa i en el disfrutar al cap dels anys vam descobrir una altra tècnica que era la tècnica de l'esferificació moldejable, vale? I que és molt bonica, no? Perquè a mi em recorda molt a Gaudí, no? Els pedrissos de Gaudí, aquests que enganxava el Gaudí les rajoles, doncs en aquest cas el que farem ara aquí serà fer aquest concepte. Vale? Aquí tenim un puré de blat de moro que porta gluconolactat i xantana i aquí tenim un bany d'aigua amb alginat. Vale? I el Nil està escudillant goteta a goteta perquè així automàticament en gelifiqui. Vale? Això ho estem remenant, submergeix i aquí en tenim unes al cap d'uns segons. Vale? Ara ja ho estem escorreguent del bany Maria i el que faríem ara en l'esferificació seria passar-ho per aigua perquè quedessin aquestes boletes separades. Però en el disfrutar el que vam fer és no netejar-ho, escórrer-ho bé i posar-ho en un motllo. Vale? I ho posem en un motllo de tal manera que això es va compactant, vale? I gelificarà per l'alginat. Vale? No sé si ho podeu veure bé per càmera o no, no sé com es veu. Sí? Vale. En aquest cas aquí en tenim unes de fetes i veureu que s'han enganxat aquestes boletes i sembla el pedrís aquest que us dic jo de Gaudí. Vale? Veieu? I són totes aquestes boletes que estan enganxades. Vale? Nosaltres antigament fem només boles, ara fem un conjunt de boles enganxades, vale? I això ens recorda com una mazorca de blat de moro. Vale? I en aquest cas farem una tatent de foie gras, vale? L'aplicació. Si això ho petem, serà totalment líquid, mireu. Vale? Si ho petem, és líquid. Vale? Ara el que farem amb el Nil és una tatent, que diem nosaltres. Aquí tenim una làmina d'ovulato, vale? On hem tirat carmel de quicos, vale? De blat de moro, l'hem fornejat i ha quedat cruixent. Vale? Per una altra banda tenim una terrina de foie gras que hem fet nosaltres i afegim una miqueta de sal, Maldon, una miqueta de Pedro Ximénez, vale? Està un pèl dur, que fa fred.
vale? I fiquem uns punts de Pedro Ximénez. Aquest també és un plat dels clàssics del disfrutar, és la mazorca, la tatén de foie, vale? Una miqueta de quicos, vale? I ara ja ho està muntant per fer aquesta tatén, vale? Aquesta és la tècnica de l'esferificació moldejable, vale? Que vam fer el 2015. I aquest va ser el primer plat que vam fer, vale? Com veieu. I ara posarem aquí. I aquí doncs, tenim aquesta tatén, que el que faríem seria agafar-la i podríem anar menjant i tindríem diverses parts. Una textura líquida dalt, amb blat de moro, una textura més cremosa del foie gras i una textura cruixent, no? I al menjar tindríem diferents sensacions, no? I visualment doncs, que sembla doncs, aquesta mazorca de maïz que diem, no? I hem fet diferents elaboracions. A partir d'això, d'aquesta tècnica, podrem fer-ho de tots els gustos que vulguem. Imagineu-vos que ho fem de fruita, ho fem d'una verdura, ¿vale? En aquest cas és un gust, però podríem fer diferents gustos. I aquí podríem recordar més els empadrissos d'en Gaudí, no? De les rajoles trencades, de diferents colors, doncs podríem recordar això una mica, no? L'important és buscar tècniques noves per poder aplicar-ho de diferents formes i que tinguin un camí i un recorregut, no? Aquestes de les obsessions que tenim nosaltres al disfrutar per poder evolucionar i poder créixer, no? Que tot això ho puguem fer perquè la gent després se n'aprofiti i pugui fer coses diferents, no? Dit això, que hem vist aquesta tècnica, anem a veure una altra aplicació amb un vídeo del pesto, ¿vale? Si el pots posar, sisplau. El pesto multisférico. Vale. Ara farem el mateix concepte de la tècnica de la esferificació moldejable, ¿vale? Aquí estem fent doncs, amb un suc de pesto, hem fet una salsa de pesto més líquida i anem a fer boletes de la mateixa forma. Abans ho hem tirat directament, aquí estem fent una a una, amb una cullera, i ho estem fent d'una tècnica diferent. Però el resultat serà el mateix, ja ho veureu. Això ho escorrem i ho posem en un motllo de gelatina. Perquè se'ns enganxin i tinguem com un cordó, no? Seria com un cuc de pesto, de boletes de pesto. Veieu? Això automàticament en 10 segons ja se'ns va enganxant, Sembla un collaret de perles, no? Que podríem dir... Vale. Ara anirem al muntatge del plat, vale? Aquí veieu tots els ingredients que estem aquí mostrant en pantalla. Seran els ingredients per muntar aquest plat, Aquí estem ficant tinguira, com veureu panceta, sempre potenciem el sabor. El primer de tot serà afegir aquest cuc, vale, al mig del plat. Li donarem una miqueta de forma. Vale? Aquí començarem a afegir els primers ingredients, l'anguila, daus d'anguila fumada. Després afegim els festucs tendres, quan sigui temporada, al mes de l'estiu. Comencem amb el festuc tendre a l'agost i ens pot durar fins al setembre, primers d'octubre com a molt. Si no, podem agafar festucs i deixar-los a l'aigua perquè s'hidratin i tindríem una textura semblant. Afegim pinyons, una crema de parmesà perquè volem més sabor. Afegirem una mica de mantega de bacon amb un toc fumat. Afegirem també panceta, perquè en el pesto se li posa panceta i volem una panceta de Joselito que tingui molt sabor, molta profunditat, i unes fulletes d'alfàbrega, ¿vale? I un punt de pebre. I aquí tindrem el nostre pesto, ¿vale? La nostra versió d'un pesto totalment diferent, però que quan te'l menges té que tenir tot aquest gust i aquesta personalitat, ¿vale? Vale. Dit això, anirem al següent vídeo, ara el xuletón. Ara volem fer una elaboració a partir d'un plat que ens agrada molt, que és el xuletón, no? Com podríem reinventar-nos o fer un plat diferent a partir d'un tall de carn, no? Que era un repte bastant complicat per nosaltres, no?
El primer de tot hem d'anar al mercat i buscar una bona peça de carn, que tingui molt sabor, profunditat, amb grassa que sigui molt sabrosa, una carn reposada 40 dies, si possible. I aquí tindrem diverses parts d'aquest xuletón, la part de la grassa, la part de la carn, la part de l'os, i amb totes aquestes parts farem elaboracions diferents. Nosaltres el que fem és comprar les puntes dels xuletons, que estan reposats i tenen un gust més apernilat, i amb una miqueta d'oli el que fem és marcar aquesta punta del xuletón, i els ossos també els posem en aquesta olla oco amb una miqueta d'aigua i farem un caldo de xuletón. Encara que sembli mentida, fem un caldo amb el xuletón, amb els ossos i les puntes del xuletón. Això ho farem a la màquina oco, perquè com que treballa a pressió i temperatura no aconseguim que siguin uns caldos turbis i queden molt concentrats de gust. Com que no ens bull, la concentració gustativa és molt més gran. El que farem després serà colar-ho, ho filtrarem amb un paper de cuina i tindrem aquest caldo amb tot aquest gust. Veieu el color que té? Això ho estem filtrant. Per altra banda tenim la grassa a la part de dalt del xuletón, i el que farem serà cobrir-la de sal gruixuda, per curar-la una mica. I això ho deixarem durant una hora amb sal. I la diferència seria que això normalment ens ho marcaríem marcat a la planxa, nosaltres el que fem és tallar-ho amb trossos. Això imagineu-vos que això seria la grassa que marcaríem a la paella, per fer el xuletón, però que ens quedaria fibrosa i dura. Nosaltres el que fem és posar-ho en una bossa del buit i ho courem a la màquina oco també. Per què? Perquè ens trenqui les fibres i ens quedi un greix que ens el puguem menjar, que ens traurà l'excés de greix però ens quedarà fondant en boca. La diferència és que si tu menges un xuletón i el fas a la planxa, el greix normalment el tirem perquè no ens val per res, perquè ens queda dur, no ens queda tendre. En aquest cas aconseguim un greix que és com una panceta, ho veieu? Ha tret l'excés de greix però quedarà melós en boca fondant. La gent quan menja aquest plat no s'ho imagina la feina que té, però quan te'l menges el resultat és increïble, com si et mengessis un xuletón tot sencer, Veieu? Queda com un llarg, com si diguéssim queda com el llarg, I això ho marcaríem a la planxa i tindríem aquest greix també per poder-te'l menjar juntament amb el plat, I ara aquí en directe anem a acabar el plat. En aquest cas aquí el Nil està cremant un mal soplet, i tenim aquest greix que heu vist ara fet a la oco. I per una altra banda, què tenim? La part de la carn del xuletón, la part bona, l'hem picat, i li afegim una miqueta de greix, d'aquest greix que hem confitat de la oco, li posem un punt de sal i tenim una part de la xuleta encara molt més bona i més profunda de gust. A nosaltres la xuleta ens agrada molt poc feta, en aquest cas la fiquem crua, i ficarem un bocinet en el plat. Aquí el Nil l'està col·locant, ben picadeta, a ganivet. A l'altra banda del plat li posarem el tros de greix, li afegiríem una miqueta de sal Maldon, que hem tirat aquí, i tindríem la part de la xuleta, tindríem la part central, la carn, i tindríem la part del greix, que normalment no te'l pots menjar, en aquest cas estarà molt més bo. I què hem fet nosaltres? Hem fet un suc de carn, per un costat, que afegirem aquí al mig, però que no és un suc de carn normal i corrent, és un suc de carn fet amb vedella, etc., i amb més ossos de xuletón, més retalls de xuletón perquè tingui una profunditat. Sobretot aquest xuletón el que fem és comprar les puntes del xuletón, que a vegades ens les tiren perquè diuen que estan seques i no valen, doncs amb això també fem aquest caldo perquè ens dona un boquet, un aroma totalment diferent. En el mig del plat afegiríem aquest suc, i ja tindríem la part de la carn, el suc, el greix, que seria brutal. I per una altra banda, què hem fet? El consomé, aquest que hem vist al vídeo. Estem afegint aquest consomé d'ossos de xuletón, de carn de xuletón també, que té molta profunditat,
i afegim una miqueta més del greix del xuletón, vale? Per quan te'l mengis ens doni aquest boquet en boca. Penseu que un xuletón reposat a vegades té aquest punt apernilat, té un punt, un punt diferent, vale? Vale. Aquí estem afegint una miqueta també d'oli de carbó, vale? Perquè com que el xuletón el fem a la brasa, al carbó, també volem que quan tu beguis aquest caldo tinguis aquesta olor a carbó, vale? Com fem aquest oli? És molt senzill. Fem brasa, agafem oli neutre de girassol o de blat de moro i afegim carbó calent. I això deixem que s'apagui i ens donarà aquest gust a carbó, vale? Amb un oli de carbó. Per una altra banda, volíem recordar que quan mengem aquests xuletons, aquests piquillos, no? Hi ha un restaurant que diu Casa Julián, del País Basc, que fan uns pebrots, uns pimientos del piquillo, perdoneu, molt bons, que ells agafen les llaunes de pebrot del piquillo, us ho explico molt ràpid, perquè no tenim temps, obrim la llauna del piquillo, li traiem la llavor, això ho podeu fer a casa, agafeu una paella amb 2 dits d'oli d'oliva i tireu aquests pebrots del piquillo a fregir, que vagin fent xup-xup, fins que se deshidratin, vale? Veureu que se us van cremant les puntes, que es cremin una mica les puntes, i quan està deshidratat, el traieu i quedarà sec, vale? El fiqueu en un plat, vale? El fiqueu en un plat o en una cassola de fang, els poseu tots i després l'aigua que té les llaunes, amb una miqueta d'aigua li tireu dintre, vale? I ho fiqueu a coure. Aquest pebrot s'hidratarà i quedarà un pebrot brutal. Això ho feu amb els piquillos i és espectacular. Proveu-ho a casa perquè és increïble, no? I nosaltres què hem fet? Fem aquest pebrot clàssic, el triturem i després l'estirem i fem un cruixent. Espera, Nil. I fem un cruixent, unes làmines cruixents, vale? Que després les hem donat d'aquesta forma, bueno, no passa res, vale? Però vull que ho veieu, són làmines cruixents, vale? De piquillo, vale? Hem ficat aquest puré, fiquem una miqueta més d'oli de carbó i això ho servirem, vale? I aquí tindrem aquest plat que servirà amb el plat del xuletón, el consomé i aquests pebrots, no? I la gent podrà anar menjant això i tindrem l'experiència de menjar-te un xuletón totalment diferent, vale? Això ho hem explicat molt ràpid, però veritablement és un plat molt laboriós que a vegades el mengem i no veiem el treball que hi ha darrere, no? Però només per fer això, imagineu la feina que té de fregir el pebrot, de triturar-ho, d'estirar-lo, és una feinada. Vale. Un cop ja tenim el xuletón, anem a veure... Saltarem 3 vídeos que teníem preparats, que no anem molt bé de temps, i farem el pan xino, si et sembla bé. Vale? El número 11. Vale? Vale. Ara anem a veure un dels plats més emblemàtics del disfrutar, vale? Que és el pan xino de caviar, vale? I ara us ho explicarem. I anem a fer una massa, vale? Una massa cuita, una massa posada dintre un sifon. Fa molts anys vam fer el bizcocho al micro, doncs en aquest cas hem fet un pan xinès, que diem, vale? On afegim la farina, el sucre, la sal, el sucre, tot això ho barregem bé, i per l'altre costat tenim ou batut, sencer, afegirem una miqueta d'aigua i barrejarem aquest extracte sec que hem vist abans de la farina, del sucre, vale? I això ho triturarem. Vale? Això ho triturem bé, ho anem a triturar bé i tindrem una crema. Vale? Veieu aquesta textura més cremosa, més espessa, com si fos quan fem un pa de pessic a vegades, no? Doncs això ho posarem dintre el sifon i li ficarem 2 càrregues de gas. Vale? I tenim ja una massa dintre d'un sifon. Ara amb una cullera ficarem caviar. Nosaltres fiquem uns 12 o 13 grams de caviar. Afegirem crema àgria, vale? Que marida molt bé amb el caviar. I per una altra banda tenim un cullerot amb oli, que el submergim, ben calent, afegim aquesta espuma i el caviar dintre, amb la crema àgria. Això ho acabarem amb l'espuma i ho fregirem. I automàticament ens farà una forma de bola, on l'anirem mullant amb l'oli, vale? Perquè vagi quedant cruixent per fora, i cuita, vale? I tindrem una massa
cuita amb un producte cru i fresc per dintre, com pot ser el caviar i la crema. I veritablement, quan te'l menges, és molt màgic, perquè veus el caviar fresc a dintre i la massa crua que d'una altra forma no es podria fer. Veieu? I aquí tenim el nostre plat xinès de caviar, que és un dels plats estrella del disfrutar. Vale? Vale. Bueno, un cop ja heu vist aquest plat estrella, hem vist unes tècniques, no? Hem fet una miqueta un recorregut molt ràpid per al disfrutar i ja heu vist el que estem fent. Només dius que us esperem al disfrutar quan obrim, el 8 de gener. És casa vostra i amb moltes ganes de que pugueu vindre i gaudir de tot això que hem ensenyat, no? Felicitar la Boqueria, el mercat que porta 180 anys. Jo crec que poques coses poden tindre una vida tan llarga, no? I esperem que sigui molt més llarga, perquè és un referent, la Boqueria de Barcelona, un lloc de peregrinatge on ve tothom hi ha estat, de Barcelona jo crec que ningú pot dir que no hi hagi estat, i amb ganes de tornar a obrir les portes, que ens vingui la gent al turisme i puguem fer Barcelona i els mercats més forts. En principi, moltíssimes gràcies. Ara us passarem per tancar un vídeo del compartir, també perquè vegueu l'altra línia de cuina que fem, on podeu vindre i gaudir d'una experiència també diferent a la Costa Brava, on estem fent el disfrutar i el compartir dos projectes de la nostra vida. Moltíssimes gràcies. Posem el vídeo i així us deixo amb les imatges. Gràcies. Sempre havíem volgut muntar alguna cosa, l'Eduard, el Mateu i jo, i ens vam proposar muntar un restaurant aquí, que és un client del Bulli. I vam vindre i tal com vam entrar per la porta vam veure que era un lloc que ens transmetia una certa màgia i ens va encantar. Cadaqués per si sol ja té entitat i personalitat pròpia, no? O sigui, amb tota la història recent i no tan recent, igual és un dels pobles o dels pocs pobles que ha pogut o ha sabut mantenir una mica el que és la fisonomia d'un poble típic de mar de Mediterrani. Juntament amb tot el llegat de Salvador Dalí i tot el que ha comportat abans, li dona un encant especial. La cuina que fem a compartir, diguéssim, és molt transparent. La presentació, la combinació de sabors. Poden ser unes anxoves amb oli de tòfona i un caviar d'oli, o pot ser una amanida d'endívies tíbies amb una espuma de gorgonzola i unes làmines d'endívia, no? Podem trobar les closques, que poden ser, tenim les ostres de diversos tipus, que ens agrada molt treballar amb elles, les navages, tenim una part de fregits, on pot haver-hi els bruns de bacallà, els llagostins en tèmpora. El que volem aquí és fer una cuina molt fàcil de percebre tant a nivell visual com a nivell gustatiu. Les coses s'aconsegueixen a base de treball, d'humilitat, de sacrifici i d'anar fent, doncs ho havíem d'aplicar des del primer moment aquí. I teníem molt clar que sense un bon servei fer una bona cuina no tenia cap sentit. Fer un equip jove amb ganes i il·lusió, no? Que transmeti aquesta simpatia, aquesta alegria, no?
jo crec que és estar com a casa, estar informal, poder disfrutar. Volem transmetre a l'esperit de festa d'aquesta senzillesa, dins de la senzillesa poder disfrutar i menjar molt bé. Nosaltres pensem doncs, que quan es comparteix el menjar, la relació és més estreta i és més dinàmica. Llavors, el pica-pica tota la vida no és més que compartir aquell menjar amb la gent que t'acompanya a taula. Llavors, en base a això, ens va ser molt fàcil lligar la paraula compartir amb l'oferta que nosaltres volíem fer. Vam tenir molt clar que tots els plats que fèiem havien de ser de ració, no podien ser tamany tapa, i a partir d'aquí tot el menjar que arriba a taula el pots compartir entre la gent que t'acompanya en aquell moment. Tothom pot punxar, es pot demanar la seva pròpia ració, deixar-ho al mig. O sigui, diguéssim que el fil conductor de tot el sopar seria el pica-pica sense parar, no només com a primers, sinó com a primers i segons.